Bon dia, una vegada més, al nostre espai de Tots som TAC. En aquest vídeo que presentaran Jordi Vicente us explicarem algunes cosetes sobre la plataforma Canva. Endavant, Jordi! Hola família, què tal? Benvinguts a Tots som TAC. En aquest cas, Tots som TAC 4. Una vegada més estem aquí, el Xavier Ceba i el Jordi Vicente, per poder explicar-vos alguns recursos que ens poden servir per digitalitzar continguts i digitalitzar les nostres aules, tot sempre per afavorir un millor aprenentatge dels nostres nois i noies de l'escola. Així doncs, si us heu perdut alguns dels vídeos que ja tenim en el nostre canal YouTube de l'escola, podeu accedir tant en el del Deck Toys o també podeu accedir en altres com el que vam fer sobre el Geniali o també sobre el Padlet. Us els deixem en uns links aquí perquè pugueu accedir en aquests vídeos. Avui el que farem és presentar un nou recurs que potser alguns ja coneixeu, que s'anomena Canva. Però, per altra banda, sí que és veritat que la plataforma Canva és una plataforma que en els últims temps ha crescut molt i ofereix molts més elements a nivell educatiu i a nivell de màrqueting que ens poden anar molt bé a nivell visual i a nivell d'organització de continguts i a nivell de fer alguns elements interactius per als nostres nois i noies. Així doncs, comencem el tutorial, esperem que us serveixi i que us agradi. Endavant! Ja estem a dins de la plataforma Canva, i ens trobem tota una sèrie de menús i d'opcions. D'entrada, sempre ens trobem el Home, que seria un recull de tots els nostres dissenys i fins i tot alguns exemples de gent que ja ha fet algun disseny o alguna plantilla. Si anéssim aquí a aquesta barra lateral, si volguéssim accedir als nostres dissenys, doncs aquí tindríem els nostres dissenys i provatures, d'acord? I després també aquí tenim una cosa molt interessant, que és el que està compartit, que tenim algun arxiu comú amb alguna altra persona que tingui Canva. Doncs en aquest cas, alguns alumnes meus, alguns grups de treball que jo he pogut fer, aquí m'han compartit algun tipus de disseny. També pots accedir a les teves carpetes, i a dins de les teves carpetes pots organitzar tots els dissenys. També pots accedir a la paperera, d'acord? I així doncs ara el que faríem és anar a veure les plantilles. Veient algunes coses i algunes opcions del Canva, ara el que veuríem és quines possibilitats té el Canva. Doncs cada vegada en té més. En un principi tenia possibilitats de pòsters, flyers i infografies, però ha anat evolucionant a moltes altres coses. Llavors, per exemple, podem fer dissenys per stories d'Instagram, de Facebook, tot el que sigui xarxa social, podem fer dissenys per això. Podem fer dissenys personals, com per exemple invitacions, postals, cartes, podem dissenyar samarretes. Després podem fer també qüestions de negoci o qüestions de difusió, presentacions, pàgines web, logos d'empresa o del que sigui. Podem fer també elements de màrqueting, com pòsters, flyers, infografies, newsletter, etc. També podem fer coses per educació, que al cap i a la fi tot el que hem fet abans també pot ser per educació, però així a nivell més concret podem fer planificacions de programacions, podem fer fitxes de treball, podem fer certificats, storyboards, podem fer llibres interactius, etc. I a més també podem fer tot elements que ens ajudin a promocionar diferents temes. Aquí tenim temes com el Halloween, com qüestions d'educació, de Nadal, aquí tindrem totes aquestes opcions. Per tant, tenim moltes opcions per fer. I ara el que farem és veure, davant d'una opció senzilla, com podem començar a dissenyar. Quins elements de disseny i quins elements de treball tenim per començar a dissenyar nosaltres.
I com podem nosaltres crear un disseny? Doncs molt senzill i també a partir d'aquesta senzillesa també podem anar fent-ho a tot el complex que nosaltres vulguem. Però d'entrada seria crear un disseny, vale? I a partir d'aquí et posa diverses possibilitats. Vale? Llavors, a partir d'aquí et dona diferents opcions. Tu què vols fer exactament? No? I et dona algunes opcions. Pots partir de zero. Vale? Quan diu Custom Dimensions vol dir les mides que jo vulgui. No? I a partir d'aquí, què vull fer? Doncs mira, jo, com hem fet abans, triaré fer una infografia. Vale? I aquesta infografia ja té una mida més o menys feta. És un full que no és el típic... la típica mida, no? O la típica proporció de DIN A4, sinó que també és una mida feta en format infografia. I aquí et posa doncs, el que s'anomena en castellà el lienzo de trabajo. ¿Vale? A partir d'aquí puc crear les pàgines que jo vulgui i puc copiar, fins i tot duplicar les pàgines que jo vulgui. Imaginem que a mi em serveix un tipus de plantilla i jo vull duplicar aquesta plantilla per posar nova informació. Aquí tenim el que és el zoom, ¿vale? Aquí ho veiem una mica petit, però si volem anar més al detall, doncs podem ampliar o no ampliar. ¿Vale? A mi, per exemple, m'aniria bé ara veure-ho a nivell més general. ¿Vale? Què podem fer? Doncs a partir d'aquí ja et proposa una sèrie de plantilles. Hi ha algunes plantilles que són gratuïtes i algunes que no. Les que posa free són gratuïtes. ¿Vale? Llavors, per exemple, a partir d'aquí podríem triar una de les plantilles que més ens convingués. ¿Vale? Aquesta és free, aquesta també, aquesta no. ¿Vale? Aquesta, per exemple, és free. Imaginem-nos que volem fer una infografia o un treball final sobre els planetes. ¿Vale? Pues jo ja toco aquesta plantilla i a partir d'aquí ja podem començar a modificar la informació que vulguem. ¿Vale? En aquest cas està en anglès, no? Però nosaltres a partir d'aquí ja podem modificar la informació. Com tot també, és com totes les eines que tindríem a Microsoft. ¿Vale? Podem triar la mesura de cada una dels diferents quadres de text, podem fins i tot les mesures de cada un dels elements. Tots els elements són modificables, tots. ¿Vale? Fins i tot aquesta mitja lluna que hi ha aquí també. ¿Vale? També ho puc borrar, puc agafar i dir que això no em serveix, doncs ho puc tirar a la paperera. ¿Vale? I desapareix aquest element. Coses que també podem fer amb això. Imaginem-nos que volem aplicar nous elements. Podem, aquí a la barra de l'esquerra, tenim totes les plantilles, podem pujar alguns elements que nosaltres ens vagi bé per aquesta infografia. Per exemple, a mi m'aniria bé que estigués el logo de Maristes perquè és una creació que hem fet des de la nostra escola. Vale? Pues jo posaria el logo Maristes en algun lloc que em convingués. Vale? Tots aquests elements jo ja els he pujat prèviament. Són fotografies que jo puc pujar o imatges que jo puc pujar des del meu ordinador. Tinc fotografies propostes lliures i de pagament que ja el mateix Canva ens dona. Vale? Tinc elements que també ens serveixen per les infografies per poder facilitar la comprensió de la informació. Per exemple, aquesta bombeta, si m'interessés, jo la seleccionaria i ja la tinc aquí. Només fent un clic ja m'apareix i ja la puc redimensionar com jo vulgui. La puc redimensionar i, a més, puc canviar-li el color. És que aquí no em contrasta bé o és que no m'agrada el groc. Doncs la faré blava. ¿Vale? I puc canviar tot això. ¿Vale? Puc canviar tots aquests elements. Aquí tenim també molts. Tenim formes, tenim marcs, tenim diferents maneres de finestres. Això ja és qüestió que vosaltres aneu mirant. Després tenim quins tipus de text. No? Tenim com bateries de text o diferents seleccions de text que nosaltres podem posar. Si nosaltres agaféssim, per exemple, el Free Delivery, doncs a partir d'aquí ja ens surt aquí i jo puc modificar amb aquest disseny de text ja directament, no? Els planetes. I puc dir-li el color que jo voldria d'aquest text. ¿Vale?
i a partir d'aquí jo podria anar modificant. Ara mateix no estic sent molt rigorós en el disseny, però és perquè veieu tots els elements que nosaltres podem posar. I després també podem posar vídeos. En cas que sigués una infografia més aviat digital, podríem ficar clips de vídeo. Podríem treballar el que s'anomena el fons. Aquí, en aquest cas, estem treballant amb un fons negre, però imaginem-nos que jo vull treballar amb un fons que és tipus paper. Si no m'agradés, faig deshacer i ja està. Però jo puc treballar els fons que jo vulgui. Sí? Aquí no contrastaria gaire, però seria això. I després aquí tindria carpetes per endreçar els meus elements. D'acord? Doncs això seria el Canva, això serien les possibilitats que té. Per qualsevol dubte, doncs estem a la vostra disposició a l'equip TAC.